Llibre dels Salms. Capítol 121, versets de l'1 al 8. El meu ajut ve del Senyor. Alço els ulls vers les muntanyes. D'on vindrà el meu ajut? El meu ajut ve del Senyor, que ha fet el cel i la terra. No deixarà ensopegar el teu peu, ni s'adormirà el teu guardià, no. Mai no s'ensopeix ni s'adorm el custodi d'Israel. El Senyor és el teu guardador. El Senyor és la teva protecció al costat teu. De dia el sol no et farà mal, ni la lluna de nit. El Senyor et guardarà de tot mal. Ell guarda la teva vida. El Senyor guardarà els teus passos, des d'ara i per sempre més.